Hola, en aquest mòdul aprendrem a fer una mica el que és l'anàlisi de la competència i del mercat o del segment de mercat on ens volem moure i després també a poder segmentar aquest públic objectiu per poder arribar a clients potencials. Ara el primer que farem serà veure com podem fer una anàlisi de la competència i després veurem com fer una segmentació per poder arribar al nostre públic objectiu, al nostre target. A l'anàlisi de la competència, una de les eines que es fan servir és l'anàlisi Porter de les 5 forces. Llavors, va ser un economista, que de cognom era Porter, i va plantejar que hi havia 5 forces que podien afectar el nostre negoci. Per una banda, els clients, els proveïdors, la competència de nous competidors, els productes substitutius i, en general, la competència que tenim, la competència que hi ha en el mercat. Llavors, clients. El client, una de les pegues que ens podem tindre és el poder de negociació que té un client. Si en un sector entren noves empreses, la competència augmenta i això provoca que el client, el consumidor, li donem més poder perquè té més oferta i pot anar a buscar un altre producte, sigui més barat o que cregui ell en condicions. Llavors, ell és una mica el que està marcant amb aquest poder de negociació. Després tenim els proveïdors, també el poder de negociació d'un proveïdor. Depenent en quin sector estiguem, el proveïdor, si hi ha manca de material, si és difícil de trobar-lo, el poder de negociació que té el proveïdor és molt fort, sobretot marcant uns preus, un cost que ens pot ser molt elevat. Després, la competència que hi ha al mercat. Quin nivell de competència hi ha entre les empreses i quina capacitat tenim nosaltres per fer-li front. Llavors, també, dintre d'aquesta competència està la petita diferenciació entre productes, que el client no sigui capaç de percebre una diferència en qualitat. Els nous entrants. Aquí dependrà molt de les barreres d'entrada que hi hagi. Quines barreres d'entrada podria tindre el nostre sector? És molt difícil muntar un negoci? Costa molt? O és molt fàcil crear un negoci com el nostre? Tot depèn de tots els entrebancs. A més entrebancs, menys possibilitat hi ha que entrin nous competidors. I això, si entren menys competidors, és millor per nosaltres. I després tenim els productes substitutius, que els hi podríem dir competidors de segon ordre. Són productes que no són igual que els nostres, però el client el percep com que pot substituir el nostre producte i es pot convertir en un gran problema. Llavors, la millor manera de reduir l'amenaça d'aquests productes substitutius és que amb la informació que li donem al client ell tingui una percepció de valor afegit i sobretot que podem incrementar la fidelitat del nostre client perquè no se'n vagi cap a aquest producte substitutiu
que possiblement sigui més barat perquè no té la mateixa qualitat, però el client no ho sap, no ho sap diferenciar. Llavors, aquests són els factors que influeixen dintre del que és l'anàlisi de la competència. Van haver-hi uns altres dos economistes que van fer el llibre que es deia L'estratègia de l'oceà blau. Llavors, ells feien la diferenciació entre l'oceà vermell, l'estratègia d'oceà vermell, que és la que habitualment es portava, que era competir en mercats ja existents, vèncer la competència com sigui, explotar a la demanda, explotar els clients que hi havia i escollir entre el cost i la diferenciació. I aquestes empreses que estaven dintre de l'oceà vermell preferien el cost a la diferenciació del seu producte o de la seva marca. En canvi, els que segueixen l'estratègia de l'oceà blau són empreses que creuen nous espais de mercat, la competència es torna irrellevant, dintre d'aquesta no estàs per vèncer-la, sinó per diferenciar-te, per assolir altres coses. Després, crear i capturar nova demanda, no massacrar la demanda que hi ha existent, sinó crear altres demandes i, sobretot, procurar millorar el cost i obtenir una diferenciació més gran de la competència. Amb això, diguéssim, és el que es basa aquesta estratègia d'oceà blau, aquesta estratègia de creixement d'una empresa i de mercat i de negoci. Un cop vist el tema de la competència i com podem posicionar-nos, o sigui, com l'estudiem, què hem de veure, amb aquestes 5 forces que ens deia Porter, passem a la segmentació. La segmentació que fem ens permet enfocar al 100% les accions de màrqueting veritablement al client o al públic que ens interessa. Jo aquí he posat el que va fer B&B i el que va fer Desigual. B&B el que va fer és una campanya de retargeting o de remarketing a nous usuaris perquè poguessin fer proves de conducció online, de conduir un dels seus vehicles online i que es validessin. Per això, el que van fer és segmentar. Van dir, jo vull que em vinguin, o sigui, vull focalitzar la campanya de màrqueting a persones que tinguin ingressos superiors a 55.000 euros anuals, que visitin pàgines web del sector de l'automoció i de fabricants, també de fabricants d'equips originals per cotxes, però que no hagin visitat ni visitin la nostra pàgina web. Aquesta campanya de captació va augmentar un 34% el nombre de les proves de conducció que s'havien fet fins ara. I eren usuaris que no havien entrat mai a la pàgina web de B&B. O sigui, van vindre a través d'altres canals. Per altra banda, una segmentació de públic objectiu completament diferent és la de Desigual. Desigual, el públic objectiu que està enfocat és a dones de 25 a 35 anys, solteres, amb mentalitat oberta. Com podeu veure, vull dir, el perfil de client o de públic que estan buscant les dues marques és completament diferent.
Com arribem a tot això i a saber quin públic objectiu i com enfoquem el nostre negoci? Doncs tenim el model Canvas. Amb un full només ens permet tindre una visió ràpida del nostre negoci, de quin és el nostre model de negoci. Per una banda tindrem els socis claus o col·laboradors o partners que tindrem, quines activitats clau, quines seran les activitats que faran funcionar el meu negoci, quins recursos necessito, quina proposta de valor li dono en el meu segment de clients, com puc resoldre els seus problemes, quin tipus de relació vull mantindre amb el meu client, com faré la comunicació, com dirigiré aquesta comunicació i distribució perquè em coneguin, perquè puguin decidir, perquè puguin comparar. En quin segment de client van dirigits els nostres productes o serveis? I després, per altra banda, és quina és la meva estructura de cost que tinc, quina estructura tinc i quina serà la forma en el que el meu model pretén finançar-se i puguem obtenir ingressos amb aquest model de negoci. Amb tot això, amb 4 preguntetes que posem les nostres respostes, podrem tindre una visió ràpida de quin és el nostre model de negoci i cap a on ens dirigim. Llavors, ara, mirarem per poder obtindre la nostra segmentació els enfocs de la decisió de compra del client. L'enfoc tradicional que sempre hi havia era un contacte inicial, que podia ser publicitat o la recomanació d'amics i coneguts. La selecció, com seleccionen les marques i limitant les característiques del producte. Després hi havia comparació i després ja es decidia per una marca concret, feia la compra. El model que descriu com els consumidors agafen aquesta decisió de compra, ara mateix ja no és lineal. Les accions es van repetint i solapant fins al final la decisió de compra. I el que destaca molt és el boca a boca. És molt important perquè en aquest boca a boca s'incorporen factors de lleialtat del client, de l'experiència que tinguin després de la compra, la decisió, o sigui, el viatge de decisió de compra del consumidor ara mateix ha agafat uns altres paràmetres de l'enfoc tradicional. Anem a veure quin és el viatge de decisió del consumidor en aquests moments. El consumidor agafa consciència de que necessita el producte, fa les seves consideracions, sigui per publicitat en els buscadors, per e-mail, per publicitat online, llegint blogs, visitant pàgines per via e-mail. Llavors, un cop que ha agafat, que ha considerat i que ha pres ja la seva decisió, fa la compra, però ja no s'acaba aquí. Després hi ha una retenció d'aquest client, més sigui a través de fòrums, del site, de fax, i després
és el consumidor qui ens recomana a nosaltres. Arribem a la fidelització, que aconseguim amb promocions, amb social networks, de diferents maneres. Però aconseguim una fidelització d'aquest consumidor i que, a part, ens recomani a nosaltres. Tornem al boca a boca. Un exemple podria ser, un exemple que he posat, aviam, consciència, amb taco de cafè. Com ho trec? Busco la informació, miro xarxes socials, miro vídeos, pregunto coneguts, faig una investigació. La consideració. Doncs faig comparació de característiques tècniques de productes a botigues, faig tota la búsqueda i agafo tota la informació de com poder resoldre el meu problema. Finalment, arribo a la meva decisió de compra i em compro Vanish. I a part veig que puc inscriure en un pla de fidelització i m'inscric. El servei postvenda és que la següent compra, a mi, els de l'empresa de Vanish, em regalen també un suavitzant, que resulta que el suavitzant m'agrada. Què han aconseguit? Una fidelització. Primera, que el meu tiquet de compra, el tiquet mig de compra augmenti. Ja no només el Vanish, sinó que és el Vanish més el suavitzant. I després que jo recomanaré aquest producte o bé per boca a boca o perquè escrigui un post o de mil maneres puc recomanar. Per les xarxes socials, posant una foto, per exemple, a Instagram i dient que bé que va aquest producte, mireu que neta m'ha deixat la samarreta, posant la foto de la samarreta. Vull dir, és una miqueta, és un model, no? De com fa el viatge de decisió de compra al consumidor. Dintre de les eines que tenim per mesurar, tenim l'embut de conversió o el funnel. Això és un terme de màrqueting online i el que tractem amb aquest embut de conversió és definir els diferents passos que dona un usuari per comprar i que nosaltres aconseguim l'objectiu. Llavors, tenim un mercat potencial, que és molta gent. Després hi ha un interès, que serien els nostres possibles clients. Ens entren a la web. Pel camí ja s'han caigut gairebé la meitat. D'aquests que entren a la web, hi ha uns poquets mínims, menys de la meitat, que han afegit el producte a la cistella de la compra. I d'aquests 4 que han afegit el producte a la cistella de la compra, resulta que al final només és un el que ens acaba comprant. Què fem per poder veure tota l'acció possible? Doncs ajuntem el túnel de conversió i el fem amb el viatge de decisió del consumidor. Tenim els que entren, consciència, consideració, compra, retenció i després recomanació. És important que tinguem clar els objectius i que els hem de tindre ben marcats i no barrejar objectius principals amb objectius intermedis. Com hem comentat abans, els objectius han de ser SMART. Sempre han de ser realistes i assolibles. Després tindrem que definir bé els indicadors, els KPIs. Ara parlarem del que són els KPIs.
hem de saber bé què analitzarem, perquè aquest embut de conversió, conforme el comprador va agafant decisions, clar, són moltes etapes en aquest procés. De veritat que hem d'analitzar totes les etapes? O hem d'agafar, aviam, què hem d'analitzar, quina anàlisi a quina etapa és la millor opció per al final poder implantar l'objectiu. El que s'ha d'analitzar ha de ser informació vital per poder corregir errors. No s'ha de mesurar tot. I a part d'identificar aquests errors per poder corregir-los i canviar l'estratègia, òbviament hem d'identificar les millores. Què són els KPIs que parlem aquí, que són fonamentals? Doncs els KPIs no és res més que uns indicadors que en són claus per veure el rendiment. No és una mètrica general, és el que hem dit. Són necessaris únicament per a quantificar i per avaluar les accions que hem posat en marxa. Quins exemples de KPIs podem tindre en màrqueting digital? En màrqueting online. Doncs el retorn de la inversió, un augment de les vendes, d'on ens venen els usuaris, quines són els canals o les fonts que més visitants ens porten a la web, mesurar la taxa d'èxit de les vendes, quines paraules clau tenen més rendiment, quantes visites ens venen des de mòbil, per exemple, quin és el cost per lead. Són molt definits els KPIs i mesuren coses exactes. Bé, a mi en aquest mòdul m'agradaria que podéssiu fer una mica el model Canvas del vostre negoci i que després definiu 3 KPIs en el vostre negoci. Crec que us ajudaria a poder continuar amb l'estratègia de model de negoci.